Hola, bona nit, benvinguts un dia més a l'espai de l'entrevista. Avui tenim amb nosaltres a Carles Roca, regidor de la candidatura d'Unitat Popular, la CUP, i avui el tenim aquí amb nosaltres perquè ell ha estat una de les cares visibles, un dels impulsors d'un nou moviment que es podria convertir en opció política de cara a les eleccions de l'octubre o novembre, de la tardor d'aquest any que se celebren les eleccions autonòmiques al Parlament de Catalunya. Bona nit, Carles, gràcies per acompanyar-nos Bona nit, avui. bona nit. Primer de tot, explica'ns d'on surt aquesta crida a la unitat dels independentistes. Bé, no és exactament una crida a la unitat dels independentistes. És una crida a gent d'esquerres, independentistes i ecologistes. Ha de complir aquests tres requisits. D'on surt? Doncs surt d'unes quantes converses. Tots sabeu doncs, que la meva trajectòria no és estrictament política, sinó que abans de ser política doncs, ja ens movíem en moviments de defensa del territori i ecologia. Arrel de diverses xerrades entre diferents companys de diferents organitzacions mediambientalistes, diguéssim, doncs, vam notar que hi havia una mancança important de representació en el Parlament de les nostres inquietuds. A mitjans de l'any passat, la CUP va haver-hi un debat intern prou profund per decidir si la CUP es presentava al Parlament o no es presentava al Parlament. En aquell moment vàrem entendre que podia ser el portaveu d'aquestes inquietuds amb caràcter de defensa de la terra en el Parlament, però en aquells moments la CUP va fer una decisió i va ser no presentar-se. Però malgrat això, les organitzacions que treballem al territori seguim pensant que ha d'haver-hi algú que representi aquest punt de vista en allà. Entenem que les diferents lluites i sobretot les que tenim a tocar a Cardeu, per exemple, són bon exemple, doncs no estan representades. Quan anem a parlar amb el Departament de Medi Ambient, doncs se'ns diu que hi ha voluntat política de donar endavant activitats que van en contra del territori i bueno, és bàsicament això, moviments de defensa del territori, ecologia, independentista, evidentment català, justícia social. I tota aquesta gent que té aquest clamor doncs, ha de tindre una representació al Parlament i per això fem la crida. Per tant, seria com una versió de la CUP per a nivell nacional, parlamentari, per dir-ho d'una manera, per arribar al Parlament? No, no. Tenim moltes similituds amb la CUP. Hi ha les idees de fons que són pràcticament les mateixes. Hem introduït alguna idea molt, molt d'actualitat, com és la regeneració democràtica, però sí que en el fons les idees són les mateixes, però el grup que nodreix aquest moviment no és tan sols grup de gent provenent de la CUP, podríem estar parlant de que és un 20%, sinó que bàsicament és moviments alternatius que fins ara no s'han proposat fer política, que sí han estat defensant, i per tant és fer política, però no a nivell parlamentari ni municipalista, però han estat defensant els seus drets a nivell doncs, de poder menjar natural, poder disfrutar d'un territori net i endreçat. Totes aquestes organitzacions són les que ara estan fent el pas per dir la seva paraula, ja que ningú el representa al Parlament, doncs ho volen dir ells. I quins serien, per exemple, els punts concrets del programa? Programa no n'hi ha. De moment no n'hi ha. Programa no n'hi ha, no hi ha nom, ni està clar que es faci una candidatura. Val. El que sí que fem és posar en evidència aquesta situació. Posar en evidència que ens sentim orfes al Parlament. Sí que municipalment estem representats, però al Parlament ens sentim orfes. I llavors el que hem fet ha sigut això, una crida a la gent que pensi com nosaltres per veure si realment la necessitat aquesta que sentim nosaltres de representació també la sent altra gent. Això vam fer la crida doncs, divendres passat, ho vam fer públic, amb uns sotasignants doncs, representatius una mica del territori. Entre ells doncs, podem parlar doncs, no sé, gent d'Unió de Pagesos, gent de Som el que Sembrem, gent de la coordinadora de Llinars, gent repartida pel territori. Els punts que deixem clar que s'ha de complir per poder-nos avindre amb altra gent per fer una candidatura, doncs evidentment som independentistes, per tant és un tema que ha de sortir. Som catalans, per tant, la identitat catalana, la cultura catalana, la parla catalana ha de sortir, evidentment. Som d'esquerres, per tant, hem de tindre un diàleg social, hem de buscar la justícia, hem de buscar l'antipatriarcat, la igualtat de sexes. Som ecologistes, però ecologistes en el sentit transversal de la paraula. Vol dir que no tan sols busquem menjar bé i vestir roba
adequada, treballar de forma justa i sense química, sinó també defensar el territori per ell mateix. Llavors, complint aquests puntals, doncs, ens podem avindre. I de què depèn de que aquesta crida es converteixi realment en una candidatura, en una opció política clara? Perquè la resposta que heu tingut des de que vau fer aquesta crida, quina sí. ha sigut? A veure, això passa per tres processos essencials. El primer va ser ajuntar la suficient gent amb representació sobre el territori que donés una certa validesa amb aquesta crida. Això ja ho hem fet, ho hem aconseguit. Tenim gent doncs, ben significativa que ja ha donat suport, que ho ha presentat i que estem ara trepitjant tot el territori per donar-ho a conèixer. Ara estem en el segon pas, de recollida d'adhesions. Hem creat un portal a la xarxa on qualsevol persona s'hi pot adherir i a nivell persona i a nivell institució, organització, entitat, quan més representatiu sigui del nucli de gent, doncs més validesa tindrà per nosaltres per saber el suport amb el que es compta. I per últim, i precisament per mi força important, és el suport que hi pugui donar la CUP. Tenim organitzacions polítiques que ja hi donen suport, tenim per exemple Alternativa Verda, que ben clarament ja ho ha dit, vàrem estar parlant per exemple abans d'ahir amb Revolta Global a Barcelona, també hi donen suport. Ara aquesta setmana que ve trauran un comunicat fent públic el seu suport amb aquesta candidatura. Però, clar, la meva organització política de referència a nivell municipal és la CUP. Jo formo part de la CUP i, per tant, és un element important per mi el posicionament de la CUP. La CUP no se li demana que vagi al Parlament. La CUP ja va decidir, vàrem decidir que no hi aniríem al Parlament i no tan sols ho assumim, sinó que ho respectem i ho fem complir. Però sí que amb aquella assemblea de Girona va quedar una porta oberta a poder donar suport a altres candidatures que amb caràcter similar a la CUP es presentessin. Val? I això és el que fem, demanar a la CUP, en tant que organització, doncs que es llegeixi tranquil·lament el nostre ideari, que vegi que és pràcticament el mateix que el de la CUP, l'únic que extès en el territori, i que hi dongui suport, tan sols que hi dongui suport i que deixi els militants de la CUP que i treballin, que no els forci a treballar ni que els impedeixi treballar, tan sols que els deixi a la seva lliure elecció. Ara estem veient que és un moment d'efervescència de noves alternatives polítiques, estem veient si el Joan Laporta es presentarà o no, regrupament, en la part sobirista també tenim a la Nebrera, bueno, hi ha moltes noves opcions, noves alternatives. No sé si l'independentisme revolucionari, que en diem als mitjans de comunicació, té espai dintre de tot aquest conglomerat d'opcions polítiques? Hi ha espai per encara un altre partit, una altra opció política? Bueno, el que pensem nosaltres, i per això ens hi hem posat a treballar, és que el llestimós és que ningú portés aquesta veu a debat. Tan sols portar-ho a debat. O sigui, deixar lliure totalment el camp a plataformes transversals que en diuen independentistes, doncs home, jo la veritat és que l'altre dia amb en Dalmau, el mossèn, ho comentàvem, no, una independència, al preu que sigui, no ens serveix. Ha de ser una independència justa, ha de ser una independència social, i si hi ha plataformes que reclamen la independència estrictament pel tema econòmic, que han fet números i els surt més rentable en els empresaris ser independent, però seguim doncs, amb el mateix sistema de societat on doncs, els valors socials, els drets socials no respecten i sembla ser que tal com bé encara pretenen que s'ajustin més, doncs aquest tipus d'independència no ens interessa.